Buenas a tots, aquí estoy Cat y lo voy a probar un otro cop el segundo vídeo del Watch Dogs y aquest cop anem a fer, no haré misión normal de la historia, sino haré, perdoneu per quan el joc s'encalla, no he pogut arreglar las cosas que voleu, es el ordenador que tinc, no puedo mejorar tantas cosas, hostia, ahora lo fa massa, abans no lo feia tant. Espero que no moleste gaire. Aviam. Contrato de gente. Aviam que volen que faci. Iniciem. Gonna give the police a run for the money again. Just long enough for my clients to complete their operation in the background. Vinga, no t'encallis, sisplau. Aviam. I no passem l'ol de la PM. Vale, ahora tornado, vale. Acelera por los lugares el turismo para traer a la policía. Para traerla. Vale, va a aparecer. Claro, es que en todas las misiones se van a para el de Chopati. Bien, ¿dónde está saliendo la policía? ¡Ay! ¿Qué misión es aburrida? Para tal, pero algo es algo. No es la poli. No está bien la poli. Mira, ya no. Venga. ¡Dios! Me estoy cargando la ciudad de Chicago. 60% de la policía. Encara falta 24, hostia, tio, quina missió més avorrida que em fa. No sabia, que això, perquè no acostumo a fer aquestes missions. Jo... acostumo a fer el modo història. L'aigua. Ara per aquí. No, que em posa dins la poli. Vale, m'atrapen. Bueno, m'atrapen no, em patec. Hola. Vale, ara sí. Oh, no! M'ha atrapat la... no, ja m'ha trobat la poli. No, no. Hola, senyor poli. Bueno, un dels avantatges que té que se'n vagi parant el joc és que tinc temps, em dono segons per poder pensar. Com per exemple això. Bueno, ara no m'ha separat, però igualment... hòstia, com m'encanta això. Ara, com ho passo? Ara, no, policia... i farola, i cotxes, i totes aquestes coses. Anda, mira, m'ha fet la poli ja. T'ha aixecat el pont? Vale, crec que faré aquest i en el segon episodi faré un altre tipus de missió perquè... com que no. Dios! Vaya hòstia de puta. Ara em farà per aquí baix. Merda, tendría que haber en la otra dirección. Ah, ahí estoy. Vale, mira, todo aguanta el coche. Venga, todo recta.
4. Ahora que no, que es la que vuelto por ti. Hala, al parquímetro va a tener pensar. Y va. Será que trabaja de casa un mollón. Está bien, la vale, ya está, el último, venga, va, el último, va, que ya está. Hostia, un solo coche que. Bueno, a ver, si lo veis, cuando estaba grabando la historia, agafó un coche a pobre cadáver de excursión. O sea, no pueden seguir la policía. No sé si me pasa la misión, ¿no? Misión cumplida. $40,000. Tengo la tía de la pasta. Mira, ya he fet cap encara. Y bueno, pues... faig una altra més, ¿no? Aviam, no he buscat un altre lloc. Aviam, jo no sé. I... bueno, me van callar, és que... no, no! Va, va, va... funciona, ara no funciona. Vale, sí, ara sí. Vale, anem a buscar una altra cosa. Convoy criminal, va, convoy criminal, que sempre queda guapo això. Que podem anar cap enrere. Pues, cap enrere anem. Vinga. Vale. Com passo? Aviam. Ahora está como que mirar aquí. Jope, costa una miqueta más. Con buen que mirar. Vale. Aviam, d'aquesta sí que l'he fet, de com el criminal, perquè t'obliguen a fer les... t'obliguen a fer un parell en el modo història. M'encanta col·laborar. Molt bona recta, suposo que estarà plena de semàfors. I farem un cotxe fortote, aquest mateix. Allà, veurem amb la direcció que va ell. Que estic entrant recta. Neutralizar, sí. Con una mica de sombra que no me queda más el coche. Vale, están aquí ya. Hola, hostia. Tú, señor. Puerta también. Vale, però ara no hi ha cap cotxe aquí. Com sabré. Aviam, aviam, aviam. Funciones, no funciones. Vale, ara, ara. Li vaig a fotre una hòstia a la cara. I l'enviaré a fregir espàrrecs. Neutralitzar. Vinga, va, acelera... sí, ja acelerem. Ok,
objetivo, soy alertado. Oh, pues que soy alertado. Estas otras hostias. Fuig aquí. Que se m'escapa. Paso de miseria, va. ¿Eso? Pues sí. Sí, mira, de ser tienda. Ya no me tocan. No. No has tocat. No, se ha parat. Que friki. Venga. Una miqueta més. Que no, no, no. 6, 5, 4 i morto. Toma, va el pal. Vale, ara tinc que fugir de tot el... de tot whisky. Tu, deixa'm el cotxe. Ara, adéu. I ara per escapar és la una tècnica infal·lible. Vas aquí... Going in for a hit! Vinga, vinga, a veure, per aquí! Que sí, home, que sí. Fes el que vulguis. Ara ho faig. Vaig per aquí, hòstia. Peligro, peligro, em poden matar. Vinc aquí, muntant. Adéu. Mira, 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 m
María Deu. Bueno, pues fins aquí el vídeo de les dos amb una pluja. I bueno, pues què més a dir? Una comissió amb el Watch Dogs. Vam esperar fins que acabi la persecució, que ja està allà. La ratlla d'allà, l'esfera, i ja està. Bueno, no ha hagut molta complicació amb que s'aturava el joc, ara s'atura més. Bueno, fins aquí el vídeo d'avui i adeu-siau.